Setmana marcada per les vagues al sector sanitari i educatiu a Tarragona, 1500 persones segons els organitzadors i 500 segons la guàrdia urbana es manifestaven pel centre de la ciutat per reclamar millors condicions laborals i econòmiques. La vaga d'educació va punxar, la de metges va tenir un destacat seguiment. El conseller de Salut demanava al Parlament un pacte nacional per fer canvis estructurals al sistema i poder donar resposta a les demandes si comparem en Europa, els salaris d'Europa, els nostres no tenen res a veure. I nosaltres ens hem cansat de que ens venguin fum. Fins aquí hem arribat i estem disposats doncs a, a allargar-ho tot el que tot el que volguin. Deixem passar la vaga, sentem-nos i anem als canvis en profunditat. Anem als canvis estructurals. L'any 2022 va acabar la demarcació de Tarragona amb la taxa d'atur més baixa dels últims 15 anys, segons dades de l'enquesta de població activa. Tenim 10.000 aturats menys que fa un any. Tarragona torna a engegar la visitació del contracte de la brossa en un ple en què ha pogut tirar endavant pel vot de qualitat de l'alcalde. Sabrem què ha canviat en aquest contracte i també ens fixarem en altres contractes de neteja a Salou, Vilaseca i Torredembarra, tots ells amb novetats importants. Per Setmana Santa podrien estar enllestides les obres de reconstrucció del Pont Vell de Montblanc i de tot el seu entorn. És un dels punts més afectats per l'arribada del Francoví del 2019. També es treballa en la reconstrucció del Pont del Movi del Pas i el de Bolovi. L'Ajuntament de Tarragona cedeix gratuïtament a Unàstic per 50 anys els terrenys on els grana han de construir la nova ciutat esportiva a tocar de l'anella Mediterrània. Les obres no començaran fins que no es desencalli el projecte d'urbanització de la zona del nou estadi, la majoria propietat d'Unàstic. I també estarem a Salou, que està immersa en plena festa major que ha arrencat amb el tradicional pregó. S'allargarà fins al dia 6 de febrer i comptarà amb prop d'una setantena d'actes, entre els quals destaca el cos blanc que podran seguir, com sempre, en directe a Atac 12. Aquestes són les notícies més destacades de l'actualitat d'aquesta setmana al Camp de Tarragona. Comença el resum de la Notícies 12. Benvinguts, benvingudes. Són algunes de les imatges que ens ha deixat la vaga de metges d'aquesta setmana. El personal facultatiu i també mestres i professors prenien els carrers de Tarragona. Protesten per reduir la sobrecàrrega de feina i per demanar millors condicions de treball. Volem fer èmfasi... I aquesta és una altra imatge, la del col·lectiu d'infermeres i de treballadors assistencials de l'Hospital Joan XXIII de la plataforma Aturem Joan XXIII. Es van desplaçar fins a la plaça de la Font per entregar a l'alcalde de Tarragona un manifest que recull les principals reivindicacions del col·lectiu, com ara la recuperació de la jornada de 35 hores setmanals i dels festius de lliure elecció que el personal tenia abans de les retallades i també el reconeixement de les hores invertides en el solapament de torns. Què tal com esteu? Unes 500 persones segons la Guàrdia Urbana i 1.500 paus organitzadors responien a la crida de la comunitat de metges i de docents per reclamar una sanitat i educació públiques i de qualitat. Era la segona jornada de vaga. Aquest passat dijous la manifestació va desfilar per punts neuràlgics de Tarragona passant pels serveis territorials d'educació i de salut. Les xifres, com sempre, ballen segons qui les quantifica. El que sí que es pot dir és que la vaga sanitària va tenir molt més seguiment que l'educativa, que va acabar punxant. La manifestació de docents i metges amb motiu del segon dia de vaga d'aquests col·lectius ha arrencat a la plaça dels Carros de Tarragona quan faltava poc per les 11 del matí. La lluita dels sanitaris va sortir reforçada després d'un primer dia amb un seguiment de la vaga del 31%, segons el govern, al Camp de Tarragona, una xifra que aquest dijous ha voltat al 25%. Es preveu que hi hagi desgast entre els professionals sanitaris de cara a les convocatòries de la setmana que ve, però hi ha optimisme. Jo crec que el, que el moviment continuarà i que serà viu, i que això va de, va de dies no, i de setmanes, no?, i que sí que hi haurà desgast per part del personal, però que la gent està molt motivada per justament continuar i sent conscient que és una carrera de fons. Els metges demanen a la ciutadania que s'uneixi a les protestes, ja que consideren que n'és damnificada directa. Estem mal atesos perquè no, no ens poden visitar, els metges de capçalera ens estan visitant per telèfon, en vez de donar-te la, la visita en 48 hores, te la donen quasi en un mes, més i mig. La manifestació de docents i metges ha confluït a la Imperial Terracó amb la protesta de les infermeres i auxiliars d'infermeria de la a la plataforma Aturem Joan 23. Plegats han arribat als serveis territorials d'educació on els representants sindicals han llegit el manifest. Reconeixen que els mestres i professors estan desgastats. Prova d'això és el seguiment del 6% de la vaga segons el govern i del 15% segons els sindicats al Camp de Tarragona. I sí que veiem doncs, una mica de desmotivació, però tot això és fruit de, de, del conseller que tenim i que no té ganes de, de millorar l'educació pública. La manifestació ha acabat davant dels serveis territorials de salut, on el col·lectiu sanitari ha llegit el seu manifest. Personal sobrecarregat, agendes saturades i condicions salarials poc competitives respecte a altres països. Amb aquesta realitat, els metges han dit prou. Un deteriorament progressiu i constant de, de tota la sanitat. En principi, jo puc parlar més d'atenció primària durant, durant molt de temps, durant, durant massa temps, diria, diria jo i que eh, bueno, en els últims temps s'ha greujat moltíssim per la manca de, de, de personal. Poques mans i una llarga cua de pacients. Agendes de, de 50, de 60 eh, pacients i, i més inclús per, per jornada laboral, eh, quan el bueno, prudent, diguéssim, i raonable serien pues, doncs, 25-28 de visites, que és el que es va marcar en els acords de sortida de vaga. El 2018 van acordar establir 12 minuts per cada visita presencial, però afirmen que no s'està complint. I mentrestant han de dedicar molt temps a altres coses. Que quasi bé un 40% del nostre temps el dediquem a, a burocràcia i és un temps que hauríem de dedicar doncs, a, atendre, a atendre el malalt. Els metges de Catalunya volen deixar enrere les retallades de fa 12 anys i, per tant, millorar les actuals condicions laborals. Per exemple, incrementar els salaris i instaurar la jornada de 35 hores. asseguren que si no es crea un entorn més favorable, difícilment es posarà fi a la manca de facultatius i la fuga de talents. I el pronòstic no és bo perquè aviat hi haurà moltes vacants per jubilacions. Si no hi posem solució ja, a veure, cada vegada, cada vegada anem a pitjor. Llavors, clar, la vareta màgica jo crec que no la té ningú, però per sí, ja hem de, ja hem de començar a posar solucions immediates, formar un metge costa 12 anys i costa molts diners i costa molts esforços i i, i després no no tenim la no no ho sabem revertir en el en el sistema públic. I això ens entre tots ens hauríem de fer mirar perquè és un problema molt greu. Les protestes podrien ser d'allà recorregut perquè consideren que s'hi juguen al futur del sistema sanitari. I la resposta del conseller de Salut ha arribat des del Parlament per anunciar que convocarà els agents socials i els grups parlamentaris per tirar endavant un pacte nacional per blindar el sistema sanitari. Diu que cal atacar a qüestions estructurals. I anem als canvis en profunditat, anem als canvis estructurals. Ens assentarem conjuntament amb totes les forces polítiques i sindicals per plantejar com hem de blindar el sistema des del punt de vista de finançament des del punt de vista de model, des del punt de vista d'abordar els verdaders reptes que té el nostre sistema de present i de futur per salvar totes aquestes mancances que venen d'anys i que jo efectivament me les he trobat en aquests primers 100 dies que estic en el govern. La demarcació de Tarragona va tancar el 2022 amb la taxa d'atur més baixa dels darrers 15 anys. No hi havia un nombre tan baix de persones inscrites a les llistes per trobar feina des del segon trimestre del 2008. Així ho recull l'enquesta de població activa que s'ha publicat aquesta setmana. A diferència del conjunt de l'Estat i de Catalunya, les comarques tarragonines van reduir l'atur durant el quart trimestre de l'any 2022. Estem parlant d'una reducció de 3.900 persones en 3 mesos i de 10.000 aturats menys en un any. L'ocupació també puja a casa nostra. Ho veiem clarament en l'evolució de la taxa d'atur que se situa per sota del 10% quan l'estat és pròxima al 13%. La tendència dels darrers anys des del 2013 ha estat de reducció. A poc a poc vam anar tornant a l'escenari previ a la crisi financera del 2008. La corba, però, va apuntar cap amunt a partir del 2020 a causa de la pandèmia. L'any passat, també ho vèiem, es va consolidar ja la recuperació del mercat laboral en termes estadístics, passant pàgina a l'impacte de la Covid. La demarcació de Tarragona no abandona el camí de la disminució de l'atur. El darrer trimestre del 2022, segons l'enquesta de població activa, la reducció va ser de 4.000 persones i l'ocupació va augmentar amb 2.800 treballadors més. Així vam tancar l'any amb 38.700 aturats, per primera vegada en 15 anys baixant dels 40.000 i assolint un registre històric que no s'aconseguia des del segon trimestre del 2008. Podríem dir que en termes estadístics i tan sols quantitatius gairebé hem superat dues crisis, la financera i immobiliària, i la més recent per la pandèmia. El 2019, amb una població activa menor que ara, hi havia 8.000 persones més inscrites a les llistres per trobar feina. A més, la inflació fins ara no s'ha traduït en un canvi de tendència. Aquesta és la sessió que deien que vindria. Estem veient que les empreses, i eh, empreses importants, estan invertint en el nostre territori, que vol dir que generaran llocs de treball i de cara al futur pensem que pot ser també una cosa positiva totes les inversions que hi ha a les diferents comarques. Eh? En canvi, el nou marc normatiu sí que ha suposat més contractació indefinida i la reducció de la temporalitat. La reforma laboral ens ha portat una estabilització dels llocs de treball i ho hem vist que hi ha un 30% més de contractació que és fixa, per tant, són gent que surt d'estar de, de, amb una incertesa i genera una estabilitat, i això és positiu. La taxa d'atur se situa en el 9,81% a Tarragona, força per sota de l'estatal, que s'apropi al 13%. Aquí, en tres mesos, ha baixat un punt i la millora és de gairebé un 3% respecte al tancament del 2021. Pel que fa a la distribució de l'ocupació a les comarques de Tarragona, l'àmbit dels serveis aclapare el 70% dels treballadors, si bé és cert que ha perdut força respecte a la situació prèvia a la pandèmia. En canvi, la indústria i la construcció creixen una mica en comparació al darrer trimestre del 2019. I aquí hi ha un tema de fons i és que malgrat haver hi 40.000 persones sense feina, hi ha vacants en molts sectors i dificultats per trobar mà d'obra. Hi ha un col·lectiu i no tots, són els empresaris però un col·lectiu que degraden les condicions dels treballadors i això malmet els sectors i els sectors llavors molts treballadors no volen anar a treballar en aquests, en aquests sectors perquè se senten explotats laboralment i econòmicament. Pel que fa al conjunt de Catalunya, el 2022 es va tancar amb un increment d'unes 22.000 persones aturades respecte al tercer trimestre, malgrat la campanya de Nadal. Estem millor que ara fa un any, però la recuperació és més lenta. Parlem tan sols d'una reducció de l'atur del 2% als darrers 12 mesos. Sentíem ara les valoracions de les dades de l'enquesta de població activa d'un dels principals sindicats d'UGT. Joan Llort, el seu secretari general, també parlava aquesta setmana aquí a TAC12 del projecte de Hard Rock en l'entrevista del programa Sabó de Plens. Segons Llort, el projecte no s'acabarà fent i fins i tot diu que l'inversor ja s'ha retirat. Quan ha passat tant de temps i s'ha dilatat tant, els inversors han desaparegut. Per tant, que ens expliquin el que està passant amb això. Creu que no hi ha inversor? Que ja ha jo enrere? crec que no hi és l'inversor i crec que no hi és perquè no hi ha cap inversor en aquest moment que pugui aguantar 10 anys a l'espera de, de, de notificacions o, o, o de permisos de la pròpia administració. No? I aquesta és la conclusió. I després, el projecte s'ha variat tant del principi mare, que clar, un inversor no pot estar a expectatives de, de, de quan s'ha canvia la llei, com s'ha Com... clar, és que jo penso que aquí ha desaparegut l'inversor. Jo crec que no es farà. Ho dic així de clar, crec, crec que no es farà, no? perquè a més a més eh, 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 és que no, no, no podem estar 10 anys esperant una inversió. I més qüestions econòmiques. Al Port, des de les empreses estivadores, asseguren que les negociacions amb els treballadors van per bon camí. Un dels avenços és que les companyies plantegen no dissoldre de manera immediata el centre portuari de treball Estàrraco i mantenir les actuals condicions laborals. Així es mantindrien els actuals llocs de treball. Igualment es mantenen les converses per modernitzar el sistema de treball a l'estiva. Recordem que els conflictes entre les dues parts van provocar endarreriments en les descàrregues a finals d'any i que en part la saturació actual del port es deu als retards acumulats, a més de l'increment de les arribades de vaixells. Totes les parts asseguren que el ritme de treball ha recuperat la normalitat aquest 2023. Tarragona torna a engegar la licitació del contracte de la brossa. La primera va quedar deserta i per evitar que torni a passar s'han modificat condicions. Unes modificacions que l'oposició no ha avalat. Per això el govern ha necessitat el vot de qualitat de l'alcalde per tirar-ho endavant. Tot plegat en un ple marcat per la presència dels mateixos treballadors de la brossa que no es creuen les promeses de l'executiu. Un mes i mig després de que la licitació dels principals lots del nou contracte de neteja quedessin deserts, el procés ha tornat a engegar-se aquest divendres. Ho ha fet amb l'aprovació per part del plenari de la nova estructura de costos d'aquest servei. Una nova estructura que recull el resultat de les converses mantingudes amb diferents empreses del sector. Les principals modificacions respecte al darrer plec de clàusules aprovat al mes de setembre passen, entre d'altres, per un allargament del termini d'inversions l'adequació de preus a causa de la inflació i la flexibilització de requisits tècnics. Una aprovació que s'ha hagut de dur a terme gràcies al vot de qualitat de l'alcalde, ja que només ha comptat amb els vots favorables de l'equip de govern i l'abstenció d'en Comú Podem. Des del govern s'ha tornat a defensar les clàusules introduïdes tant per a la millora del servei com de les condicions laborals dels treballadors. Blindar tots els aspectes, tots els aspectes econòmics pels treballadors on s'ha previst on s'ha previst més de més del 8% en la el, el, nova revisió fins al 10% d'augment de retribucions sigui atesa. Això és així. I qui digui el contrari, Manteix una posició de fortuny que ha tingut resposta al mateix ple del comitè d'empresa del servei de neteja, que nega que els seus drets siguin respectats. Mucho que, que quieran en la contrata haya 20 millones y medio, la empresa que venga no van a, con, a, con, a consentir que los convenios suban entonces es por eso nosotros estamos muy preocupados porque lo que están diciendo es mentira. ¿Qué, puede, ¿Qué se puede ganar con esto? Que entre cualquier empresa pirata que vaya a la baja y a perder todos, trabajadores y trabajadoras y sobre todo a la ciudad de Tarragona. Desde la oposición se ha tornado el que cualifiquen de manca de gestión del equipo de gobierno en tema. En este sentido han demandado claridad para explicar qué su suposarà aquesta nova estructura de costos. Intenten fer creure que mantenint les mateixes exigències eh, tècniques, que no específiques, que això ja ho vam aclarir, eh, ens costarà més o menys el mateix. No, no ens costarà més o menys el mateix. Com a mínim admitim les coses com són. Una disputa entre govern i oposició al voltant de la gestió municipal que també s'ha reproduït quan l'oposició ha criticat el procediment seguit per a l'adjudicació per més de 700.000 euros del servei de socorrisme de les platges. Un procés que primer el govern volia tirar endavant mitjançant un decret d'alcaldia, però que després es va veure obligat a rectificar i a pagar amb efectes retroactius. Un fet que el govern ha culpabilitzat a la pròrroga del pressupost aquest 2022. Un ple que ha estrenat ubicació a la sala d'actes de l'Institut Municipal d'Educació, allargant el seu exili per les obres del sí. Saló de Plens de l'edifici de l'Ajuntament. I Torra d'Embarra, d'altra banda, ha aprovat l'adjudicació d'emergència del contracte de recollida i transport de residus. L'empresa adjudicatària prestarà aquest servei de forma temporal fins que es posi en marxa un nou contracte que està seguint el seu curs de licitació. La decisió arriba després que Norbert anuncies que renunciava a prorrogar el contracte actual. Dia important per a l'Ajuntament de Torredembarra, amb la llum verda a l'adjudicació urgent d'un contracte provisional de la recollida i el transport de residus. Des de l'1 de febrer, l'empresa Precero durarà a terme aquest servei per un import anual de més de 2 milions d'euros fins que s'adjudiqui el nou contracte de la neteja. L'equip de govern ha preferit aquesta metodologia contractual abans que forçar la pròrroga del contracte amb Norbert, que va renunciar-hi. Una pròrroga forçosa, sense millorar res, mentre es redacten els nous plecs, i ha sigut un altrany de de malbaratament de diners públics perquè la solució no hauria estat clara. En canvi, ara tenim l'oportunitat de millorar el servei i de, i de, i de i d'acostar-nos a aquell servei que desitgem. El plec de clàusules que haurà de respectar Precero inclou diverses millores que van en la línia de les que contemplarà el contracte definitiu. Algunes d'aquestes són l'ampliació de 21 a 27 llocs de treball, l'augment de les freqüències de recollida del porta a porta comercial i dels contenidors particulars. També es tractarà la Setmana Santa com a període de temporada alta. S'intensificarà la neteja a les zones on es troben les bateries de contenidors i es farà recollida selectiva al mercat setmanal dels dimarts. El principal grup de l'oposició, el PSC, ha donat suport a l'equip de govern de la mateixa manera que Junts. Si ens pregunten al Partit Socialista, ho dic, Toni, si hem d'aprovar la gestió, no. Evidentment no aprovem i hem sigut crítics i la cosa ha ido com ha ido. El que estem aprovant és la possible solució. És, és per això que estem recolzant això. Perquè independentment de lo bé que ens quedin els discursos aquí, si no trobem una, una solució ens menjarà la merda i sí, si sento la paraula, però ens menjarà la merda. La resta de regidors del ple Torrent han votat en contra pel que consideren falta de transparència i consens a l'hora de tramitar el contracte provisional. El regidor Javier Ramírez, que ha estrenat en aquest ple la seva condició de no adscrit, ha anunciat que portarà la mesura al Tribunal de Contractes. De l'OU no s'ha aprovat aquest dijous l'expedient per treure a concurs el contracte de la brossa i la neteja. Un informe contrari de l'interventor obligarà a debatre la setmana vinent en un ple extraordinari. El punt, previst en l'ordre del dia del ple d'aquest dijous, s'ha retirat en l'últim moment a causa d'un informe negatiu d'intervenció. El govern, que ha reunit altres informes jurídics favorables, portarà l'expedient a votació dimecres vinent en un ple extraordinari. El contracte es divideix en dos lots, amb una durada de 12 i 5 anys, i suposa un increment d'una despesa de 6 milions d'euros i 9 milions a partir del tercer any. A només quatre mesos per les eleccions, el ple extraordinari de repàs del 2022 a Salou ha anat més enllà de l'anàlisi del darrer any. L'alcalde Pere Granados ha destacat la seva obra de govern, començant pel fet d'haver desencallat reptes històrics com la canalització del barranc de Barenys. També ha posat l'accent en la recuperació del turisme i els passos endavant perquè el sector pugui tenir activitat durant tot l'any. I hauria d'ajudar, segons el govern, el seguit d'inversions que rebran l'impuls econòmic dels Next Generation. Aquí Pere Granados ha anunciat per enguany la segona fase de remodelació del carrer Carles Boigues, la reforma d'11 places i parcs, o bé nous carrils bici i aparcaments dissuasius. A més, ha assenyalat l'aposta social i de millora dels espais públics. Estem reforçant les polítiques d'atenció social, de cura de l'espai públic urbà i de dotació d'equipaments comunitaris que han de millorar la qualitat de vida ciutadana. I ho afrontem sense incrementar la pressió fiscal sobre el contribuent, sense pujar impostos, sinó amb una bona gestió i distribució dels recursos disponibles. El consens que ha de veure el plenari tampoc ha arribat en aquesta sessió extraordinària. L'oposició suspèn l'acció de govern. Esquerra, Ciutadans i PP es posen d'acord en afirmar que l'actual govern de Sumem per Salou i PSC no té un pla de mandat i que tampoc ha executat les seves promeses electorals. Diuen que està basat en la improvisació i en accions per treure rèdit electoral. Perquè no té un projecte de ciutat perquè el que va és simplement el seu projecte i anar a salto de mata el que va sortint. Però el que és el curs que s'ha d'aprovar amb una avaluació contínua, vostès, senyors de l'equip de govern, per la nostra part la tenen sospesa. I la rèplica des del govern ha estat partit ja les opinions de l'oposició de crítica barata, unes paraules que han crispat l'ambient i que justament per l'oposició evidencien el menys preu que han rebut els darrers anys i a Vilaseca tenen la feina feta i han presentat ja la nova flota de vehicles i maquinària per al servei de la neteja. Es posen en funcionament en el marc del nou contracte que va entrar en vigor ara fa un any i que suposa una inversió durant 10 anys que superarà els 40 milions d'euros. El municipi aspira a mantenir el bon estat dels carrers amb un servei més eficient i sostenible i incrementar els percentatges de recollida selectiva de residus. És la maquinària que Vilaseca ha incorporat amb el nou contracte de la neteja viària i la recollida de residus. S'ha incrementat el nombre d'equips i s'han introduït vehicles elèctrics, com aquests tricicles. També s'han millorat els equips de neteja amb aigua calenta a pressió. A la millora tècnica s'hi afegeixen una desena més d'operaris per reforçar els serveis. Reforç dels equips mòbils, millores en tots els sistemes implementats fins ara i sobretot vessant-nos amb allò que per nosaltres és important les ciutats funcionen, si funcionen la seva neteja, si funcionen també els seus espais verds i comuns, i també si és una ciutat segura. I aquest, per nosaltres, és un contracte fonamental. Pel que fa a la recollida de residus, la principal novetat han estat els contenidors mòbils, el centre històric i l'increment de les freqüències de recollida. S'han eliminat els contenidors soterrats, però Vilaseca de moment no opta per nous sistemes, com el porta a porta. Si no es té clar, doncs estem parlant d'inversions de molts milions d'euros que algú haurà de pagar. I avui en dia que estem parlant de censurització, que estem parlant dels percentatges de recollida d'escombraries, doncs no existeix un model d'èxit clar a imitar no existeix. L'Ajuntament confia en la millora sostinguda que els ha dut el 53% de recollida selectiva per sobre de la mitjana catalana, però lluny de les poblacions que més reciclen. Amb més pedagogia esperen assolir el 60% de cara al 2030, com marca Europa. Amb el nou contracte també s'ha ampliat el servei de deixalleria mòbil a la Pineda i la Plana i s'han incorporat 15 minideixalleries. Per tot plegat, durant els pròxims 9 anys, destinarà una mica més de 4 milions d'euros anuals a l'empresa Urbacer. El grup ecologista GPEC ha portat a la fiscalia els vessaments d'aigua causats per les obres de la futura comissaria dels Mossos d'Esquadra a Torredembarra. Els ecologistes denuncien que els últims mesos s'ha observat una concentració d'aigua més abundant a diferents sectors de l'espai d'interès natural de la platja de Torredembarra i a Creixell. El GPEC assegura que el mes de desembre van rebre una denúncia d'una ciutadana que alertava que les obres de la comissaria dels Mossos extreien aigua de l'aquífer protegit per abocar-la al sistema de pluvials. El volum d'aigua que s'infiltraria a les obres és de 4.000 metres cúbics diaris. La solució que van activar els responsables de l'obra, instal·lant una canonada per expulsar l'aigua directament al mar, tampoc ha convençut el JPEC. Adverteixen que s'ha fet sense avaluar l'impacte que suposa l'extracció de l'aigua ni el seu abocament al mar. A la capital de la conca de Barberà, Junts per Montblanc, ha portat antifrau al procediment que ha permès la restauració de la torre de Calmesalles. L'alcalde els ha tirat encara aquesta maniobra en un plenari que també va servir per aprovar bonificacions de l'impost de construccions per als damnificats per les esquerdes de l'illa i per les obres que la Generalitat preveu fer a l'Institut Martí Bomà. Junts per Montblanc qüestiona el procediment que s'ha fet servir per dur a terme la restauració de la torre de Cal Massalles, tot i que aquesta no estava inclosa dins el projecte de recuperació del portal de Sant Francesc. El grup liderat per Marc Vinyà ha traslladat els seus dubtes a l'oficina Antifrau, que ara estudia la denúncia. La maniobra no ha agradat a l'equip de govern que els ha tirat encara aquesta manera de fer. Això aquí és una cosa inusual a l'Ajuntament de Montblanc, que jo fa molts anys que sóc alcalde i és el primer cop eh, que per part d'altres grups de representació a l'Ajuntament de Montblanc mai s'havia produït. Mai. Potser, potser això. Potser fa anys que s'ha hagut de començar a fer aquestes coses. No ho sé, però bé. Si nosaltres hem sigut precursors, potser a partir d'ara doncs, serà la manera de funcionar. Quan detectem una actuació que creiem que no és correcta, doncs ens reservem el dret, com no pot ser d'una altra manera, d'emprendre les accions de consulta, de denúncia, de recursos, el que convingui, perquè creiem que les coses s'han de fer ben fetes. Va ser un dels moments tensos d'un plenari que va servir per aprovar per unanimitat la subvenció del total de l'impost de l'ICIO pels afectats per les esquerdes derivades de les obres al túnel del Coll de l'Illa. El consistori també va aprovar la bonificació d'aquest impost per les futures obres que ha anunciat la Generalitat a l'Institut Martí Lomà per millorar-ne l'eficiència energètica. Es contempla una subvenció de 345.000 euros per canviar tancaments i aïllaments, entre d'altres. L'únic que podem fer és celebrar-ho, que arribin aquests diners, i, evidentment, eh, a votar a favor de bonificar l'impost, Um, esperem i, i jo especialment me'n responsabilitzo que, i així ho faig cada dia que puc que sigui el primer de molts ajuts que han d'arribar a casa nostra de les màximes institucions del país. L'Institut Martí Lomà doncs, té certes deficiències que creiem que no són qüestions de manteniment sinó que són qüestions estructurals de l'Institut i que no ens correspon que vagin a càrrec de l'Ajuntament, sinó que tenen que anar a càrrec de la Generalitat. El plenari també va aprovar a inventariar uns terrenys on el govern Montblanquí projecta futurs habitatges, una aprovació unànime que tot i això va servir perquè agrupament catalanista critiqués el govern d'Andreu per l'ús electoralista que diuen fan de l'habitatge. L'alcalde, per la seva banda, va carregar contra els seus antics socis de govern per l'oposició que ara fan del model de zona d'oci que estan dissenyant els terrenys de Cimalsa. Andreu va recordar que els usos de l'espai es van aprovar per unanimitat. I les obres de reconstrucció del pont vell de Montblanc i tot el seu entorn arriben a l'Equador. L'Ajuntament de Montblanc espera que abans de Setmana Santa estigui tot el projecte acabat. És l'obra més gran de les que s'estan tirant endavant per millorar tots els espais que la riuada del 2019 va malmetre. Es tracta d'un projecte d'1,7 milions d'euros i en el qual es va començar a treballar el passat mes d'octubre. Les obres avancen a bon ritme, s'està arranjant tot l'entorn a banda i banda del riu i també s'està actuant ja sobre la pròpia estructura del pont romànic. Jo crec que ara ja estem en aquest clímax i ara començarem ja anar perfilant eh, el vellut, diguem, la cara exterior de, del pont vell. I pas endavant per la construcció de la nova ciutat esportiva del Nàstic a tocar de l'anella mediterrània de Camp Clar. Club i Ajuntament de Tarragona han signat el conveni que suposarà una concessió gratuïta dels terrenys municipals on s'ha de construir durant els propers 50 anys. Les obres, però, no començaran fins que no es desencalli el projecte d'urbanització dels terrenys anexes al nou estadi propietat en gran part del Nàstic. En aquests terrenys situats a l'anella mediterrània de Camp Clar i a tocar del vial, Josep Maria Recasens és on el Nàstic ha de construir la sèrie de camps de futbol que han de conformar la seva nova ciutat esportiva un projecte que aquest dijous ha donat un pas important endavant, ja que el Club Grana i l'Ajuntament de Tarragona han signat el conveni de cessió de l'espai de propietat municipal per als pròxims 50 anys. L'acord preveu que el Nàstic realitzi la inversió per a la construcció del nou equipament, el qual haurà de reservar l'ús gratuït d'espais i instal·lacions en favor del Patronat Municipal d'Esports quan aquest li ho requereixi per desenvolupar qualsevol activitat fonamentada en l'interès públic. És per això que la concessió no preveu un cànon econòmic a pagar per part del club, sempre que aquest no obtingui un rendiment econòmic de la seva explotació. El cànon és gratuït excepte si s'hi fan activitats econòmiques. Si s'hi fan activitats econòmiques llavors hi ha un cànon de 70 i escaig mil euros, que no és la previsió. Eh? Pensem que més que una ciutat esportiva al Nàstic és eh, unes instal·lacions esportives al servei de la ciutat que aquí gestionarà serà el Nàstic. Un inici d'obres, però, dels nous camps esportius que encara haurà d'esperar. Des del Club Grana tornen a manifestar que el projecte constructiu anirà de forma paral·lela a la urbanització dels terrenys anexes al nou estadi, el conegut com a Pla de Millora Urbanística 34. Es tracta d'un espai de 124.000 metres quadrats de superfície, dels quals Nàstic i Ajuntament són propietaris del 45% cadascú i on es preveu la construcció d'uns 500 habitatges en l'ampliació del barri de la Vall de la Rabassada. El projecte es troba a l'espera d'una nova aprovació inicial després de la caiguda del POUM de l'any 2013 i l'Ajuntament espera poder desencallar-la durant el primer semestre d'enguany. que renovarà part de la torre d'Andolça per adaptar-lo a la pràctica del ciclisme. Amb aquesta acció es pretén substituir en part el servei que donava l'antiga pista de l'estadi i que ara s'enderrocarà. Les obres costaran més d'un milió d'euros i s'emmarquen dins el procés global de remodelació dels equipaments esportius. Aquests terrenys de la Torre d'Endols acolliran la nova pista per a la pràctica del ciclisme que rellevarà l'actual velòdrum de l'estadi municipal. L'Ajuntament de Vilaseca ha engegat els tràmits per remodelar parcialment el parc de la Torre d'Endolça per habilitar-hi circuits lúdics ciclistes. Les actuacions s'emmarquen dins del procés global de remodelació i actualització dels equipaments esportius municipals de la zona de l'estadi municipal de Vilaseca. L'enderroc del velòdrum, que també està ja en licitació, com a peça obsoleta de la zona de l'estadi, ha generat la necessitat de repensar la pràctica esportiva i lúdica del ciclisme, traslladant-la a aquest nou punt. Passem d'un d'un que a dia d'avui no reunia cap dels requisits necessaris per part de la federació a nivell competitiu, que són equipaments molt especialitzats i que justament potser es necessiten un de bo en tota Catalunya, a un altre equipament que sigui molt més útil, que reforci també l'oferta que dona la Torre d'Andolsa, que permeti també especialitzar molt i fer una remodelació integral a l'estadi municipal i, per altra banda, doncs, adequar i modernitzar els existents perquè la canalla, que és que en quin fa ús, i les famílies doncs, tinguin un espai adequat. El projecte de remodelació preveu, a banda de la construcció d'un circuit oval, la consolidació de traçats lúdics sobre vials ja existents dins el parc. També contempla la construcció d'una caseta a magatzem i serveis que donaran suport a la pista. La intervenció està pressupostada en 1,3 milions d'euros. Una vegada s'adjudiquen les obres que ara s'han presentat a licitació, l'empresa guanyadora tindrà un termini de nou mesos per executar-les. A partir d'avui de, de febrer estarà prohibit accedir amb patinets elèctrics o altres vehicles de mobilitat personal als autobusos municipals de Tarragona durant sis mesos. L'empresa de transports tarragonina seguirà així la recomanació de l'autoritat territorial de la mobilitat del Camp de Tarragona, una prohibició temporal que arriba aplicant un criteri de prudència després de l'incident ocorregut el passat mes de novembre en un tren de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya amb l'incendi d'un d'aquests vehicles. Durant aquests sis mesos es realitzarà un estudi amb la col·laboració dels diversos agents interessats en la seguretat del sistema de transport per determinar les condicions d'ús i accés d'aquests vehicles als serveis de transport públic. I el ple de l'Espluga de Francovia ha aprovat el pla de mobilitat sostenible del municipi. Recull propostes de millora, per exemple, transformar el carrer Lluís Carulla o substituir el sistema de zona blava. L'espluga de Francolí camina cap a una mobilitat més sostenible. La principal artèria del municipi, el carrer Lluís Carulles, podria pacificar els pròxims anys, reduint la velocitat de circulació dels vehicles i donant més espai per bicicletes. L'altra opció, més a llarg termini, és convertir el carrer en zona de vianants. És una de les propostes que recull el pla de mobilitat sostenible que el ple ha aprovat per unanimitat aquest dijous. L'altra gran mesura passaria per la zona blava. L'alternativa és instaurar un sistema de disc horari que permeti aparcar entre 20 o 40 minuts. És que La zona blava doncs, durant aquests anys ha penalitzat molt el centre d'un municipi i ha servit per la rotació, no? però sí que s'ha vist que el no està implementada a tot arreu i el seu de pagament s'ha doncs, ha vist més com una penalització d'una part del poble respecte d'una altra que, que sí que ha anat eh, que reixint a nivell comercial. No? Un dels grans objectius és disminuir el trànsit al centre del poble, per tant, afavorir els desplaçaments a peu i també alternatives més sostenibles com la bicicleta. Per això es plantegen nous vials ciclables i aprofitar els espais dels antics contenidors soterrats per crear-hi punts d'estacionament de bicicletes o patinets. Es demanaran subvencions per executar les actuacions. El pla de mobilitat, que ha comptat amb la participació de la ciutadania a través d'enquestes, inclourà també millores al voltant de les zones escolars, com han demanat els centres educatius. D'altra banda, també es proposa que la majoria dels carrers passin a ser de sentit únic o bé crear noves zones d'aparcament. L'Ajuntament de l'Espluga de Francolí ha invertit uns 17.000 euros per impulsar el pla de mobilitat que ha anat a càrrec de l'empresa Doimo. El document és un full de ruta per les actuacions que a partir d'ara el govern municipal executi. I a l'Ajuntament de Torredembarra s'han iniciat les obres sanejament i consolidació dels revestiments de la capella del castell dels Icart. La intervenció està pressupostada en 50.000 euros i compta amb una subvenció de la Generalitat de 20.000. Té com a objectiu la conservació dels elements recuperables i que la seva degradació no avanci fins al moment que es decideixi la seva restauració i reintegració integral. Els treballs permetran acabar amb els problemes d'humitat que afecten l'espai, es faran per fases i també afecten a l'estància contigua. I de seguida repassarem altres notícies de l'actualitat d'aquesta setmana al Camp de Tarragona. A la crònica de successos us explicarem que uns lladres van robar tabac el passat cap de setmana per valor de 15.000 euros de l'estanc de l'Avinguda Catalunya de Tarragona. Prèviament havien intentat robar en una altra de Torre d'Embarra. Els Mossos els van perseguir, però no se'ls va poder detenir. També per Torredembarra, per parlar del futur del port del municipi. L'empresa Port Torredembarra S.A. continuarà gestionant les instal·lacions durant 15 anys més. El projecte de millora que han presentat preveu una inversió global de 9,5 milions d'euros i també passarem per Montblanc per conèixer a l'Obert i la Maria, el Sant Jordi i la princesa de la 36a edició de la Setmana Medieval. Van ser escollits dissabte passat en una gala que es va poder seguir en directe a TAC12. La Setmana Medieval, que es farà del 21 d'abril a l'1 de maig, arriba amb una nova llegenda com a principal novetat. Un grup de delinqüents va saquejar al cap de setmana un estanc de l'Avinguda Catalunya de Tarragona. Prèviament ho havien intentat en un altre establiment d'aquest tipus a Torredembarra, tot i que en aquest cas no van tenir èxit. Van furtar més de 15.000 euros en tabac i van fugir. Els Mossos els van perseguir fins a l'Hospitalet de Llobregat, però no els van poder atrapar. La investigació continua en marxa. Faltaven pocs minuts per les 5 de la matinada d'aquest diumenge quan un grup d'encaputxats va saquejar l'estanc número 8 de Tarragona a l'Avinguda Catalunya. En qüestió de 3 minuts, els lladres van aparcar el vehicle davant l'establiment, van tallar la reixa metàl·lica i, trencant el vidre de la porta, van aconseguir accedir al negoci. Van buidar-ne el magatzem i es van endur tabac per valor de més de 15.000 euros. L'alarma es va activar i alguns veïns i vianants van presenciar l'escena i van avisar les autoritats policials. Malgrat la immediatesa dels testimonis i els Mossos, els lladres van poder fugir, presumptament, amb un cotxe robat. Els Mossos creuen que els acabaran enganxant, sembla que sigui una banda que ja porta un temps actuant sobre estancs. Llavors, ells, bueno, tenen indicis, a més a més, aquest robatori està, tenim càmeres de seguretat, està tot enregistrat, també va haver-hi un, una veïna que en pot enregistrar des del balcó, amb veus i tot. Llavors, tenen esperança que lligant-ho tot i, i sabent ja poden estar per damunt de la pista. Prèviament a aquest furt a Torredembarra s'havia registrat un altre intent similar, en aquest cas en un estanc que estava buit per traspàs del negoci. En adonar-se en el grup criminal ho va provar en el nou estanc, però en aquest cas no van tenir èxit. Tot sembla indicar que això els va motivar a dur a terme el robatori a Tarragona, malgrat que la investigació haurà de confirmar que en els tres casos els lladres eren els mateixos. Uns lladres que van aconseguir escapar dels cossos policials en una llarga persecució a alta velocitat que es va acabar a la zona de l'Hospital l'Hospitalet de Llobregat, on se'ls va perdre la pista. Realment el, els estancs portàvem un temps amb una relativa tranquil·litat. Eh, la crisi, el, el, els problemes econòmics fa que la delinqüència augmenti, no, no és cap descobriment. I els estancs, doncs, som, estem en el condomí un altre cop. Eh, ens van trobar aquesta setmana passada, també hi va haver-hi un atracament en un altre estanc d'aquí a la ciutat de Tarragona. Eh, dissabte, tornar amb barra i nosaltres. Mons d'Esquadra i Guàrdia Urbana ja ens diuen que es, que es preveu un... Pot ser un hivern dur, Malgrat això, els agents creuen tenir indicis que els podrien acabar conduint fins als autors d'aquest delicte. I Petit en surt a primera hora del matí del passat dilluns per un incendi al celler de Vilaseca, reformat recentment. El foc es va originar a un quadre elèctric de l'interior de l'equipament i que donaria servei al muntacàrregues. Els bombers van rebre l'avís a tres quarts de nou del matí i van traslladar quatre dotacions. Ràpidament es va poder extingir l'incendi que principalment va causar fum i va obligar a ventilar els soterranis. També es va comprovar un fals sostre per si tenia algun tipus d'afectació. Segons va poder saber TAC12, tots els sistemes en cas d'incendi s'haurien activat correctament. Al voltant de les 10 del matí es va donar per resoldre l'incident. El Departament de Serveis Socials de l'Ajuntament de Tarragona ha decidit allargar el reallotjament en un hotel de la ciutat de cinc famílies i ampliar-lo a dos més entre les 19 afectades per un incendi al barri de Bonavista del passat dissabte. El foc es va produir en els comptadors elèctrics del número 3 del carrer 1 d'aquest barri de Ponent, i va obligades a allotjar la totalitat dels veïns de l'edifici. Molts d'ells es van allotjar en habitatges de familiars o van anar retornant al propi domicili, tot i que el bloc ara mateix no té serveis ni d'electricitat ni d'aigua corrent. Davant d'aquesta situació, les 5 famílies amb menors al càrrec van ser allotjades durant dues nits en un hotel. Una mesura que s'ha decidit allargar i a la que es van sumar dilluns passat dues famílies més sense alternativa d'habitatge a l'espera d'una reunió del consistori a Mendessa per solucionar els problemes de subministrament actuals. I el fred de les darreres nits al territori ha tornat a fer visible la situació de les persones que viuen al carrer i com diferents entitats treballen per donar solucions. Una de les que ho fa als 365 dies de l'any és la Fundació Bona Nit, que cada dia ofereix una trentena de places per tal que aquestes persones puguin passar la nit a cobert i amb les necessitats bàsiques garantides. Pocs minuts abans de les 8 del vespre, l'Albert, que gestiona la Fundació Bona Nit a la part alta de Tarragona, es prepara per rebre la vintena de persones sense llarg que hi passaran la nit. Primer recolliran un entrepà per sopar i seguidament podran ocupar alguna de les habitacions disponibles tant al mateix edifici com en una altra pensió de la ciutat. Aquí, a més d'obtenir un lloc per dormir, poden solucionar necessitats bàsiques d'higiene o disposar de roba de recanvi, entre d'altres. Durant el 2022, la Fundació va oferir més de 5.000 pernoctacions a gairebé 400 persones diferents. Poden estar allotjades a l'alberg només a la nit i durant un període no superior a dues setmanes. Poden repetir l'estada un cop cada tres mesos, tot en un espai per on hi passen diferents perfils de persones. A veure, persones que estan al carrer ja de molts anys. Altres persones doncs, que els ha fallat el treball i es troben que no, no tenen res i venen a l'alberg també venen gent estrangera, la memòria surt, no? I principalment, últimament, venen nois bastant joves d'Argentina, de Colòmbia, principalment Argentina i Colòmbia. Durant tota la nit, un monitor responsable de la Fundació fa les funcions d'acompanyament d'unes persones que aprofiten l'espai de temps que tenen a l'alberg, sobretot per descansar de la dura vida al carrer. Nos encontramos con la realitat pura i dura de la gente, perquè... A veces los voluntarios que trabajan con, eh, en, en un comedor con, con este tipo de usuario, pues se ve otro tipo de realidad, ¿no? esta vez momentánea. Aquí pues, los vemos más íntimamente, ¿no? aquí se relaja la gente, se expresa más, se abre un poco más con nosotros y bueno, nosotros tenemos esa oportunidad de... de escucharlos y servirles en base a lo que en verdad necesitan en ese momento. Y para que estén tranquilos toda la noche, ¿no? para poder afrontar todo el día, que, que también ya es duro. Un albert que també reserva, sempre que sigui possible, places per a aquelles persones que accepten ser trasladadas a un lloc cobert en el marc de l'operació Iglu que engega l'Ajuntament en els dies de més fred de l'hivern. Un desplegament que aquesta setmana ha una desena de persones, però només dues d'elles van acabar acceptant el trasllat. Un fet que diuen és habitual per no perdre el seu espai al carrer. Port Torredembarra S.A. continuarà gestionant el port d'aquest municipi durant 15 anys més. El projecte de millora que ha presentat, que preveu una inversió global de 9,5 milions d'euros, ha convençut a la Generalitat. La nova etapa, però, comporta canvis pels usuaris que a partir d'ara hauran de llogar al punt d'amarratge. Les oficines del Port de dembarra treballen de valent durant aquest mes per actualitzar les condicions contractuals dels seus usuaris. La infraestructura, amb uns 600 punts d'amarratge, ha canviat la política sobre els mateixos amb l'inici de la pròrroga d'explotació per 15 anys més, concedida per la Generalitat. A la pràctica, Port Torredembarra S.A. enceta una nova etapa, lligada a un nou projecte. Amb la nova autorització, els usuaris perden el seu dret d'ús i, a partir d'ara, els punts d'amarratge seran de lloguer. Tot i això, l'empresa gestora preveu facilitats pels usuaris habituals que ara estan actualitzant el seu estat. L'element principal és que tot serà de lloguer, és a dir, qualsevol de les entitats que hi haurà, que existeix actualment en el port, ja sigui des d'un amarrador, des de un local comercial, des de les zones industrials, des de magatzems, etc., tot es comercialitzarà a través de lloguer. Aquestes noves condicions, evidentment, eh, han estat eh, analitzades i treballades per tal de poder afavorir el màxim que es pogués eh, la fidelitat no, que, dels nostres clients. Més enllà de la nova política comercial, la pròrroga del contracte va lligada també a inversions en la millora de la infraestructura. Port Torredembarra ha presentat un projecte per desenvolupar els propers anys que contempla un paquet d'inversions de 9,5 milions d'euros. La proposta incideix en diferents aspectes, però essencialment busca integrar i obrir el port al municipi. Hi hauria una connexió amb el municipi a través d'aquest passeig nou, no? una connexió amb l'entorn del Roquer, de l'entorn verd, i una connexió amb la platja. I això, diguéssim, seria el, el primer punt d'aquest entorn comercial. El pa d'explotació de la infraestructura contempla doblar també l'espai destinat al varador, incrementant la importància del sector industrial dins la infraestructura. La voluntat es centra també a apostar per la formació i mantenir l'estatus del sector pesquer. D'altra banda, el projecte preveu també redefinir la zona comercial, defugint del model immobiliari desenvolupat als anys 90. Tot plegat amb la voluntat de redimensionar l'impacte del port de Torre d'Embarra al municipi. El Consorci d'Aigües de Tarragona ha presentat un projecte de digitalització valorat en 22, 22 milions d'euros que optarà als Next Generation. S'hi engloben una trentena d'actuacions, algunes que ja estan en marxa, com la introducció de fibra òptica a la canonada principal per evitar que es trenqui. A més de la seguretat, el projecte també inclou àmbits com la intel·ligència artificial o l'eficiència energètica. El Consorci d'Aigües de Tarragona vol digitalitzar tot el cicle urbà de l'aigua en els pròxims anys. Fer-ho costarà uns 22 milions d'euros i el CAT pretén aconseguir recursos externs per finançar-ho. Presentaran una sol·licitud als PERTE creats en el marc dels Next Generation. Eh, que el Consorci marcarà una tendència històrica, una evolució històrica pel que fa a la, a la, a la digitalització i a la, i a la modernització dels seus processos. Amb l'aval de l'Assemblea General Extraordinària que s'ha celebrat aquest dimarts a Tarragona, el CAT aspira a finançar amb recursos europeus aproximadament el 50% d'aquest projecte. El pla de digitalització preveu una trentena d'actuacions, de les quals el 60% ja estan en marxa. En grans trets, les inversions han de permetre optimitzar els recursos, aconseguir unes infraestructures més segures i millorar la gestió de les dades. Que el que busca és digitalitzar totes les àrees del consorci i realment aconseguir que el Consorci acaba funcionant com una empresa basada en les dades, no? que totes les decisions estiguin preses en base a les dades. I l'ús de tota la informació, gràcies a la intel·ligència artificial, ha de portar beneficis. Per una banda, en la reducció de, de les fuites en la canonada, també eh, tenim intenció d'aplicar-la en anàlisi de canonades. De fet, ara, quan farem la pròxima inspecció de la canonada, gravarem la canonada per dins i aplicarem intel·ligència artificial per detectar problemes en les canonades, amb previsió de demanda, o també en previsió de qualitat. La iniciativa més costosa dins d'aquest projecte és la creació de bessons digitals de la canonada principal de la planta potabilitzadora i de la xarxa de distribució, és a dir, generar representacions virtuals d'aquestes instal·lacions en temps real. Aquest bloc suposa 13,6 milions d'euros. D'altra banda, una de les actuacions destacades és la introducció de fibra òptica a la canonada principal per anticipar-se a possibles trencaments. En aquest cas, ja s'han monitoritzat uns 40 quilòmetres i es preveuen llestir el desplegament al juny. Finalment, un altre eix és el de l'eficiència energètica. L'objectiu és disminuir el 15% de la factura elèctrica amb la instal·lació de dos parts solars i la millora dels sistemes de bombament. Tarragona tornarà a viure un carnaval amb tot el seu esplendor a partir del 10 de febrer. La disfressa d'or, la rua de lluïment i el concurs de disfresses o la baixada del pajarito són alguns dels principals actes que tornen després de 3 anys. El rei i la concubina ja estan preparats per regnar i asseguren que els estralls de la pandèmia no han afectat a la participació a les comparses. Després d'una edició suspesa l'any 2021 i de format reduït i sense concurs de comparses al 2022, el Carnaval de Tarragona torna al carrer amb tot el seu programa habitual del 10 al 21 de febrer. D'aquesta manera es recuperen els actes més multitudinaris i vistosos de la celebració, començant per la disfressador, que tornarà a la Tarraco Arena Plaça tres anys després, diumenge 12 de febrer, amb 2.000 entrades ja venudes també atac tots en els dies posteriors amb la retransmissió íntegra. Ja amb el rei i la concubina d'enguany com a amos de la ciutat, dissabte 18 serà el torn de la Rua de l'Artesania, que tornarà a ser competitiva per a les comparses. Al mateix dia tornarà al carrer la Baixada del Pajarito, un dels actes més populars de la festivitat. Diumenge, les 15 millors comparses del Carnaval del 2020 desfilaran en la recuperació de la Rua de Lluïment i dilluns també tornarà el concurs de Drag Queens i Drag Kings al Teatre Tarragona. També es mantindran dos dels actes que van arribar a coincidir amb la pandèmia, com el Ball de Màscares o la Festa Holi, anomenada el darrer polvo del Carnaval a la plaça Corsini. Tot per a que Tarragona pugui recuperar una de les festivitats més concorregudes de l'any, tant en nombre de participants com de número d'actes al carrer si bé eh, venim d'anys, evidentment el, el primer amb absolutament res de la pandèmia i l'any passat una mica de recuperació quan encara estàvem no? pues, a les acaballes d'aquella situació, ara ja arribem al 2023 amb un carnaval on eh, es recupera la disfressa d'or, on tornarem a gaudir d'actes com la baixada del pajarito, la rua de lluïment i per descomptat el, les competicions entre les diferents eh, comparses. Un regnat que després de l'interinatge de l'any passat amb la colla a la bota arribarà per fi a aquells que fa tres anys que l'esperen, Ivan Luna, de la comparsa Colors Fantasy, i Andrea Hidalgo, de disc 45. Tots dos es mostren convençuts que, tot i els estralls de la pandèmia i l'augment de costos de les disfresses, els integrants de les comparses ompliran els carrers les pròximes setmanes. La gent més involucrada que mai, estem tots a una, o sigui, hores de local, hores de carroza, hores de tot, i anem de, anem de, bòlit i, i sobretot la gent, això, més ganes que mai. O sigui, és més, pregunten, quan eh, ja empieces, quan te mueves, quan haces, quan... O sigui, implicació màxima. El rei i la concubina agafaran les regnes de la ciutat el dimecres 15 de febrer novament a la plaça Cursini i seran cremats el dimarts següent amb la tradicional cercavila de foc a la plaça de la Font. I el Sant Jordi, de la 36a edició de la Setmana Medieval de la Llegenda de Sant Jordi és... Albert Ruiz. La princesa és... Maria Franquès. Són els escollits i donaran vida al Sant Jordi i la princesa durant la Setmana Medieval de Montblanc d'enguany. Una edició que arriba amb novetats. La més destacada, la reformulació de la llegenda de Sant Jordi. La 36a Setmana Medieval de Montblanc ja té protagonistes. Maria Franquès i Albert Ruiz seran la princesa i el Sant Jordi d'aquesta edició de la festa, que tindrà lloc del 21 d'abril a l'1 de maig. Van ser escollits dissabte a la nit en una gala que es va poder veure en directe a TAC12 i on van votar més de 400 socis i sòcies de l'Associació Medieval. L'acte va recuperar el públic i el sopar, que per la pandèmia no s'havia pogut realitzar els dos darrers anys. Dissabte van superar diverses proves i l'endemà van fer la primera sessió de fotos, acompanyats també del rei i la reina d'aquesta setmana medieval, la Lluci Martínez i el Jaume Ferrer. Els nous protagonistes tenen moltes ganes de viure a la festa. Començar, molta il·lusió sobretot, i re, amb ganes de veure com és la nova llegenda i com ens espera aquest any. Sí, ahir ja els nervis van passar, ara ja a disfrutar. Només queda això i, i endavant, a seguir així. La principal novetat de la Setmana Medieval d'enguany serà l'estrena de la nova llegenda. L'associació també destaca l'aposta pels espectacles dirigits a un públic familiar, que és el principal visitant de la festa. S'hi han destinat més esforços i pressuposts per programa més espectacles infantils. Bé, tenim molt clar que som una festa de cultura familiar, eh, el nostre turisme és familiar i apostem fort per, per, el... Pel petit, per l'obra de petit format, pel teatre infantil, eh, amb un increment important del pressupost destinat a aquests, a aquests actes i, el, i que ja suposa el total, un 15%, sense tenir en compte ni llegenda ni jocs, que també serien part de l'espectacle infantil. Amb els nous personatges ja escollits, la Setmana Medieval engega uns mesos d'assajos i preparatius per viure una nova edició de la festa. L'Ajuntament de Valls ha avançat i canviat enguany el format de la tradicional recepció de les Candeles de la ciutat, coincidint amb la celebració de la seva onomàstica. Les Candeles han anat al cinema per fer-se la fotografia anual amb l'alcaldessa de Valls, i allà els esperava una altra sorpresa. Les Candeles han estat les primeres a veure en preestrena el documental que repassa les últimes festes de la llum que ha produït la Fundació de les Desenals de Valls. Així van poder rememorar la gran celebració que va tenir lloc ara fa just un any. És el primer acte d'unes festes de la Candela que enguany tornen a l'austeritat. I Salou ja està oficialment de festa major després de dos anys amb restriccions i cancel·lacions. La capital de la Costa Daurada podrà gaudir d'una setantena d'actes que s'allargaran fins al dia 6 de febrer. El platfor serà l'esperadíssim cos blanc que podran seguir en directe a TAC12 la tarda del 4 de febrer. I aquest dijous la presentadora i humorista Eva Soriano va donar el tret de sortida amb el pregó. Eva Soriano va omplir de riures el Teatre Auditori de Salou amb un pregó plegat de l'humor irreverent que caracteritza la humorista i presentadora. El discurs va fer referència a la seva vinculació amb Salou, ja que és on sempre ha estiuejat. Jo porto aquí des de petita. Jo anava al Camp Vinsangolí, em feia passar per una de les nenes que estaven allà jugant al Camp Vinsangolí, però monts pares no estaven allà, òbviament. Ehm, I jo he passat tota la meva vida, la meva adolescència, o sigui, em... tots els garitos de Salou jo crec que me los he jo crec que me los he trabajado. Abans del pregó, les pubilles i l'hereu d'enguany van ser presentats en societat, simbolitzant el traspàs amb els seus predecessors. L'eufòria del públic durant tota la durada de l'acte va evidenciar les ganes que hi ha ja Salou per gaudir de la seva festa major més coneguda. Aquests dos anys de pandèmia no s'ha pogut organitzar i ha estat dos, dos anys d'una certa frustració. Aleshores, nosaltres detectem una gran il·lusió per tirar cap endavant doncs, aquest cos blanc que tothom el desitja. La pregonera va ser l'encarregada d'encendre la gran traca d'inici de festa major que va acabar amb un castell de focs que va deixar embadalits els assistents. Aquest divendres és el torn de la Pegatina, Emlen i Dani Romero, que faran moure l'esquelet als saluencs i saluenques i el cap de setmana estarà ple de cultura popular amb actes com la Cerca Vila i la 36a trobada de gegants. I avui acabarem amb imatges de la festa major de Vilaseca, que encara continua aquest cap de setmana. Ja ho sabeu, la informació continua al nostre web, atac12.tv, i ja dilluns, a la primera edició del Notícies 12 o les 2 del migdia. Gràcies per la confiança i feliç cap de setmana. Adéu-siau.